La volta al món a peu, dia 254. Nit totalment sense cap incident. L'únic que diré és que les cases aquestes on jo pensava que no hi havia ningú, sí. Viu gent perquè acabo de veure un home i una dona. Però sembla que no m'han ni vist perquè ni tan sols m'han fet cap gest. Bueno, tu, avui pujar. Serà un dia dur, eh? Doncs he arribat a la primera vila. Veig que la Unió Europea també està aquí pagant carreteres, Ostres, tu, això està molt lluny d'Europa, Bueno, salam. Aquí hi ha un supermercat. Suposo que oblidem-nos de bars, però com a mínim, bueno, espero que em deixin carregar la bateria. I aprofito per pujar el vídeo, que ahir no el vaig pujar, i aquí tinc bona cobertura inesperadament. Tot carregat, tot pujat. Perfecte. Mira, un gos. Raro aquí veure, gossos? Avui és dilluns, dia 10 d'agost de 2026. No m'estranya que faci calor, que això de la calor que és 10 d'agost. És l'època més calorosa de l'any, potser. El plan és el següent. Primer de tot, arribar a Artuig, l'últim poble d'aquesta vall, que està a 9 quilòmetres i 900 metres, no, 400 metres de desnivell positiu. Pujadeta, en principi, amb una carretera o pista així. Després d'Artuig, allà hauré de comprar provisions, perquè no trobaré més pobles fins, bueno, més endavant, i pujaré fins als llacs, que no recordo el nom. Hi ha diversos. La meva idea és pujar fins al que està més alt de tot i acampar allà, ja veurem. Si faig això serien 14 quilòmetres extra després d'Artuig i 1.200 metres de desnivell positiu. Pujadeta interessant. Allà acamparia i el dia següent intentaria l'ascens a Alauddin Pass. Alauddin Pass és un coll de muntanya que es troba als 3.800 i pico metres sobre el nivell del mar. Tela marinera. De fet, on acamparia avui serien pels 3.000 metres. Llavors demà, primera hora, seria l'ascens al coll i després la baixada als llacs d'Alauddin, que, bueno, també són molt macos, igual que els llacs d'avui, però els de demà encara més. Bueno, demà, si aconsegueixo, Hi ha la possibilitat de fer el pic d'Alauddin. No sabia si dir-ho o no, perquè si després no ho faig és com un fail. Potser no el faig, perquè no sé si és fàcil, difícil, no sé com estarà demà el temps, no sé com estaré de forces, d'aigua, no sé si farà molt de vent, ja veurem. Bueno, el pic d'Alauddin són 4.100 i pico metres sobre el nivell del mar, o sigui, és un 4.000. Poca broma, vale? Però bueno, de moment, primera tirada fins a Artuig. Bueno, tu no caminant ni un moment i ja hi ha aquí una espècie de museu. Diu que és el complex de Panjshir. Veig una mesquita allà. Bueno, ja que estem aquí, anem a veure-ho. Val, ja he descobert què és això. És el mausoleu d'en Rudaki. Rudaki, un senyor, el pare de la poesia en persa. Us vaig explicar l'altre dia que Tadjikistan estava... Bueno, és el mateix idioma que Iran, que el farsi, que el persa. S'escriu diferent, però és el mateix idioma. I, bueno, la primera persona que va escriure poesia en vers en persa, doncs era aquest senyor d'aquí. I aquest era el seu mausoleu, però no sé si està obert. Està tancat, però aquest senyor té les claus. Menys mal. No sóc l'únic turista, veig que hi ha 4 persones més. I aquesta vall té ja un munt de cases, I ja grans. Crec que hi ha algun hotel i tal. Vale. Bueno, no té gaire valor artístic, diria. Però bueno, suposo que pels perses i tal deu tenir un valor simbòlic. Hi ha un museu, crec que passo perquè literatura persa, com podeu comprendre, no és el meu subjecte de més interès. Rahmat.
Pujada sostinguda, he netejat els mitjons i la samarreta i error, m'he mullat el barret pensant que estaria més fresc i sí, estic més fresc, però clar, és que es queda així i és horrible perquè no veig res i és molt incòmode, hauré d'esperar a que s'assequi, tu. Hola, què tal? He arribat a Artuig. Bueno, el Mapi marca que hi ha un market, un supermercat, però el mapa diu que... O sigui, el Google Maps diu que no. I he preguntat a uns locals d'aquí darrere i m'han dit que sí, que sí. També he trobat uns russos que no van a fer un altre pic, vull dir, un altre lloc, no sé què anaven a fer, i m'han dit que si pregunto als locals, potser puc dinar a casa seva pagant. Home, això estaria bastant bé. Tinc bastanta gana. Allò sembla una mesquita, no? No ho sé. Són molt diferents les mesquites d'aquí que les de Turquia. I el market diu que hauria d'estar allà. Jo no veig absolutament res. Doncs està tancat el supermercat. Aquest no sé si està fent alguna trucada per preguntar si l'obren. Estic fotut, sense supermercat. Sí, bastant. Falta previsió per planear, però bueno. Bueno, el del supermercat no sé com ha quedat, però l'he dit, ostres, i puc dinar? I li dic, prèviu pago, i li diu, sí, ja ho tinc aquí, I diu, sí, endavant, s'ha posat molt simpàtic. Això és una guest house, de fet, i sí, m'han portat pa, té blau, diuen. Bueno, ara veurem de quin color és. L'amanida que porto menjant aquesta amanida des d'Albània, jo crec. L'amanida amb tomàquet i que m'encanta, però trobo que és molt curiós que des d'Albània, Grècia, Turquia, Geòrgia, Uzbekistan i ara Tajikistan tinguin la mateixa amanida. I el plov, que crec que serà una constant. Però bueno, ja m'agrada, En aquesta sala tan curiosa, plena de catifes i... Bueno, això és el típic lloc de menjar pels tajics, I aquí, fotos de la graduació del germà del noi amb el que he parlat ara. Molt bé, tu, genial. Estic molt content. No m'han deixat pagar. No ho entenc. És una guest house. Home, pago. Em diu, no. Hòstia, molt heavy, tio. Molt fort, em sembla. Genial, Genial. Però, ostres, tu, m'he ofert, Com m'han dit, no, ja està. M'han ficat a la sala per mi sol, m'han deixat carregar la bateria. Impressionant, Tajikistan, impressionant. El market no està obert, però he agafat el pa que m'han donat i no me l'he menjat. Me l'he guardat, tinc una mica més de pa, per tant només tinc full pa, i el noi m'ha dit que els llacs de l'Audin, que estan a l'altra banda del pas, és a dir, en principi demà, hi ha una cafeteria o alguna cosa. Bueno, cafeteria aquí ja veurem com és, però hi ha alguna cosa, val? Llavors allà podré comprar. I a més el dia de demà, cap al final del dia, si camino ben bastant, doncs també arribo a un poble i en principi em podré revestir, per tant, ok, no necessito menjar. La part dolenta és que estic sentint que trona a l'altra banda d'aquestes muntanyes. Espero que no m'enxampi. Com he dit abans, ara són 12 o 14 quilòmetres cap allà, depèn d'on vulgui acabar acampant, amb uns 1.200-1.400 de desnivell positiu. Not bad. Plou. Ja avisava la previsió que fins a les 4 podia ploure. A veure si es queda així com ahir, que també hi ha 4 gotes i no va anar més. O m'he de parar, posar l'impermeable i tot plegat. Hello. What is your name? Enric, and you? Asja. Asja. Nice to meet you, Asja. Hello. Bye. Bye. Bueno, hi ha més nens que adults en aquest país, n'estic convençut, és que surten de sota les pedres, tu. Bueno. Hello. Què anava a dir? Vale, aquí la vall es divideix en dos. Puc anar cap a la dreta o cap a l'esquerra. El meu camí és cap a l'esquerra. I de moment aguanta. Mentida. Anem cap a la dreta, no anem cap a l'esquerra.
Ja fa una estona que la pista s'ha acabat, aquí ja no hi ha més cotxes. Alguns burros he vist i envoltat d'aquestes muntanyes brutals, aquestes parets. Cauen 4 gotes des de fa estona, però bueno, segueix així. I bueno, tu, molt guapo, eh? Ara m'he trobat 3 grups de turistes, 3 grups de 2, que venien dels llacs on vaig jo, i m'han dit que és guapíssim. M'han dit, vols que t'ensenyi fotos? I jo, no vull spoilers. Són les 4 de la tarda i queden uns 4 quilòmetres i 550 metres de desnivell positiu, que té pinta que serà així. Sense paraules. Què es pot dir? Res. A més, impressiona molt aquest lloc pel silenci. Una mica un rierol, no hi ha absolutament res de vent. Puc estar parlant amb veu baixeta i m'escolteu. Aquesta paret d'aquí, llàstima dels núvols, perquè aquí dalt hi ha un parell de glaceres. Abans les hem vist. I a darrere meu tenim... M'ha costat d'identificar, però aquest que és molt punxegut del mig és a l'Aidun, el que hauria de pujar demà. Ho veig massa punxegut, això. Demà veurem, però ho veig massa tècnic. Després hi ha 2 passos, el meu, que està darrere, no s'acaba de veure, i el pas de l'Andan, crec que es diu, que és el de la banda esquerra, que es veu que és bastant més fàcil, però bueno, si vaig pel meu pas, el pas de l'Aidun, podré veure un llac extra, que si vaig per l'altre pas no puc. I bueno, demà diuen que farà bon temps. Bueno, aquí hi ha uns turistes, saludarem. Hello. Russos, probablement. Avui espectacular, espectacular. Bueno, són les 6, he pujat bastant lent perquè m'he parat bastant i també perquè la pujada tenia bastanta tela, Queda 1 hora i pico de sol. Arribaré al llac superior o em quedaré aquí baix, que encara no els hem vist. Aquí baix n'hi ha 2, anem a veure'ls. Vale, amb aquest llac no hi comptava, perquè el mapa el marcava com aiguamoll. Però no, d'aiguamoll res, tu. És un llac, bueno, estany, com li vulguis dir. És cap allà, el color és molt blau, Fuà, quina passada.
Uau! Hola! Uau! Hòstia, tenen la música. Uau! Increïble! Brutal! Aquest no és el llac on tenia previst acampar. El que tenia previst acampar està cap allà. Veieu que hi ha una paret enorme i una glacera. Doncs sota hi ha un llac. Problema, em diuen que vagi. Ok, one second. O sigui, el tema és que queda poc de sol i aquell lloc està... Bueno, té una muntanya davant, llavors li donarà l'ombra. I bueno, aquests pocs moments que en queden ara, doncs, no els acabaria de gaudir, potser. I el llac potser té millors vistes demà si li pillo que li dona el sol. Però bueno, també demà estaria més a prop del pas si a Campolla. I aquí, en aquest llac, potser hi ha una mica de jarana. Aquells abans han posat música, ara ja han deixat. Bueno, baixo a mirar i m'ho penso. Bueno, doncs he vingut amb aquesta gent i evidentment m'han donat menjar, m'han donat plov una altra vegada i amanida i la beguda aquesta que vaig menjar ahir, que era com un iogurt. I bueno, molt simpàtics, la cosa es comença a animar, treuen el vodka, m'ensenyen com es brinda en tajic i quan les coses començaven a animar comença a ploure, tu. Tampoc és la pluja del segle, però bueno, ara estic aquí sota l'arbre, ells estan allà, són uns 8. Quan acabi de ploure, normalment aquests dies, o sigui, avui està plovent, jo què sé, 20 minuts i després para. Doncs res, m'esperaré aquí sota l'arbre i després aniré a acampar a l'altra banda del llac perquè aquí no hi ha lloc i a més tampoc vull jarana tota la nit amb ells. Soc super mega pixapí perquè estava parlant amb aquesta gent preguntant-li si el pic aquest és difícil. Crec que en diuen que és fàcil, però bueno. I de cop i volta apareix l'Arc de Sant Martí aquí darrere, complet, Arc de Sant Martí complet de punta a punta. I faig, oh! I arriben de mi, bàsicament. Els hi ha sigut igual. Home, però és que és molt maco, tu. És espectacular. Increïble. Millor final del dia impossible. Bueno, el creuament de riu més delicat del dia i potser de tota la volta al món a peu. Sense bastons. Una mica complicadet. M'han dit, bueno, és que per flipar, i no sé si em sentiu bé perquè hi ha bastant de soroll, però per flipar, aquí hi ha com un restaurant, tu. I hi havia una gent occidental, no sé d'on eren, sopant. Estem a gairebé 3.000 metres. I els he preguntat si es podia passar i em diuen que per aquestes roques, bueno, delicadet, vinga. No hauria d'estar amb el mòbil a la mà. A veure aquesta pedra. 1, 2, 3. Oh, vales. S'aguanta, vinga. Vinga. Següent, fàcil. Vale, ara cap allà. Tampoc hauria de ser problema. Opa-la, vinga. Última pedra delicada. Bé, no està lluny, vale. M'ofego en un got d'aigua, Doncs sí, tu, diré que als 1.900, ara després us ho diré. Hi ha un restaurant aquí, tu. Buah, encara es veu el sol. Brutal, he fet bé en no anar a l'altre llac, Aquest mola més. Bueno, no l'he vist l'altre, però aquest. Té aquí la posta de sol. No he pogut gravar els homes aquells perquè els he preguntat ei, us sap greu si gravo quan han tret el vodka, saps? I diuen, millor no. Llavors, bueno, els he respectat. S'escolta? Els tios d'abans tenien un altaveu i suposo que tenien un micròfon. No sé què estan fent, si estan resant o estan cantant. Bueno, jo ja perdo una mica la noció de a les acampades que he fet, ja em desubico, però diria que aquesta és la més èpica o de les més èpiques que he fet mai. O sigui, he vist glaceres, he vist muntanyes, he vist parets així, però no sé si havia vist mai una glacera i una paret d'aquestes reflectides o reflexades a un llac tan en calma, zero vent, ara s'ha anat el sol ja.
I, bueno, tot aquest prat, no sé, brutal. Lloc increïble, Epicardo. Visca Tajikistan, tu, ha costat arribar fins aquí, Avui 29 quilòmetres i 1.700 i pico de desnivell positiu. No ha sigut fàcil. Han sigut diversos dies de caminar per carretera. Però ha valgut la pena, tu. Demà tenim un dia així molt guapo, també, però l'acampada no serà tan èpica com avui. Si tingués més provisions... No, tampoc anava a dir. Si tingués més provisions em quedaria per aquí, faria algun pic, potser, visitaria algun llac, tornaria a acampar aquí. Però bueno, tinc una mica de pressa, com ja sabeu, per arribar a la Xina. Ja està. Bueno, ja tinc un restaurant, vull dir que em podria quedar el que volgués. Realment. Surrealista. Estem ho posaré aquí, no arriba als 3.000 metres, però gairebé. L'airet que passa, quan passa airet, és fred, ¿vale? Però no fa fred, o sigui, fred no fa. Cosa que, bueno, jo crec que als 3.000 metres a l'agost, una mica més de fred sí que podria fer. Jo hi ha dies que he passat fred, acampant. No sé si mai he acampat tan alt, ara aquí penso. Hauria de fer memòria. Diria que mai he acampat tan alt. Bueno, tu, ha sigut un dia molt maco, paisatge espectacular. No sé si em quedo amb aquest paisatge d'avui o amb el de Geòrgia d'aquell dia tan fatídic que em van haver de portar en cotxe. Jo diria que amb el d'avui, però no posaré el mal foc tampoc. És que, clar, glaceres nosaltres a Catalunya no estem acostumats a veure i... Bueno, és que m'estic girant tota l'estona, però... No és tan habitual, llavors m'emociono. I l'Arc de Sant Martí, tu. Molt bé, senyors, no sé com veureu aquest vídeo. Si el veieu el dia 11, per vosaltres el dia 12 és l'eclipsi. Aquí no hi ha eclipsi. Aquí no hi ha eclipsi perquè, bueno, és de nit. De fet, és de nit a l'hora que a Catalunya és l'eclipsi, aquí és de nit, crec. I no hi haurà eclipsi ni res. Ja miraré les fotos de les xarxes socials, segur que hi ha un munt de recopilacions, vídeos, tal... És la típica cosa que a mi em fa il·lusió veure. Jo soc el típic que aniria. De fet, la meva idea era anar als ports i acampar allà, fer un bivac i el que sigui, saps? Però bueno, gaudiu-lo amb protecció, sobretot. No el mireu amb ull nu, perquè es pot fer danys permanents a la retina. Ja estan sortint històries de gent que a l'anterior eclipsi de l'any 80, no sé què, van mirar els ulls directament a l'eclipsi i es van quedar no secs, però van tenir mal permanent. Per tant, no jugueu amb això, mireu amb les ulleres o gaudiu simplement de quan es faci fosc. Ja està. Bona nit.